últims temps alguns processos de contratació gestionats bàsicament pel Departament d'Urbanisme que no ens agraden massa i que demanen algun tipus d'explicació per part del govern municipal. Concretament, volem informar que hem descobert la utilització per part del govern del Partit Popular de procediments de contractació poc transparents en què es demostra una interpretació singular de la norma, per dir-ho d'una manera fina, per tal d'acabar contractant la persona o l'empresa que el govern desitja. Fins ara, com a mostra d'exemple, perquè són els que hem detectat, parlarem de 3 procediments que il·lustren de manera clara el que estic comentant. En primer lloc, parlarem d'un contracte del dia 1 de febrer d'enguany en el que hem vist que s'adjudica en forma de contracte menor. És un contracte que diu l'assessorament tècnic durant el procés de redacció del Pla de Reforma Interior a Ausiasma. Aquest és el títol del contracte. El contracte s'adjudica per la xifra de 17.999 euros IVA exclòs, quan és sabut que el màxim per adjudicar aquest tipus de contracte contractes a dit, és de 18.000 euros. O sigui que 1 euro de diferència. L'adjudicació es realitza per 1 euro de diferència en relació al màxim legal. Aquest és el primer exemple. El segon exemple és molt semblant al primer, s'adjudica una setmana després i té unes característiques molt semblants. En aquest cas es tracta, es diu el contracte, assessorament tècnic durant el procés de redacció de la modificació del catàleg del Pla General d'Ordenació Urbana, el PGU. L'adjudicació també és a dit, també és una contractació directa i, novament, s'adjudica per una quantitat que s'acosta al límit legal. En aquest cas, 17.995, 5 euros menys d'aquest màxim legal. Però el més curiós dels procediments de contractació que hem descobert és el tercer. El tercer es diu contracte de serveis consistent en la redacció del projecte d'execució del retent de la policia local. Torno a repetir, contracte de serveis consistent en la redacció del projecte d'execució del retent de la policia local. En aquest cas, com que l'import és major, és superior a 18.000 euros, el procediment contractual ja no pot ser l'adjudicació a dit, l'adjudicació directa. Es tracta d'un procediment negociat sense publicitat d'un cost de 59.000 euros més IVA. En aquest cas sí que és 59.000 euros més IVA. I el que passa és molt curiós. Us ho comento, intentaré ser gràfic perquè ho entengueu. Estranyament, les 3 empreses convidades són d'Alacant. Les 3 empreses a les quals convidat són de la ciutat d'Alacant. És a dir, que només es convida a 3 empreses. És un procediment, torno a insistir, de negociat sense publicitat. S'agarren 3 empreses i es convida a participar en aquest concurs. I aquestes empreses són d'Alacant, de la ciutat d'Alacant. De les 3 empreses, curiosament, 2 no es presenten al procediment negociador amb l'Ajuntament. El que presenten algun tipus de documentació, una més escassa, l'altra un poc més ampla, però no es presenten al procés negociador amb l'Ajuntament. I, al final, el contracte s'adjudica a una empresa que s'anomena Exus Extensión Urbana S. Exus Extensión Urbana S. O sigui, que tenim un procediment negociat sense publicitat, es busquen 3 empreses d'Alacant i, conforme està demanament el treball dels projectes en les empreses que es dediquen a aquest tipus de coses, a la construcció, perquè per fi recordeu que està relacionat amb el retent, doncs les empreses no es presenten al procediment negociat. Però la cosa no acaba ahí. Si fem una ullada a les persones que conformen l'òrgan d'administració de l'empresa Exus, observem que un dels administradors és Juan Manuel Cabot Sabal. Juan Manuel Cabot Sabal. I qui és Juan Manuel Cabot Sabal? Juan Manuel Cabot és un destacat saplanista, o va ser un destacat saplanista, va ser sotssecretari regional del Partit Popular, va ser diputat provincial a la Diputació Provincial d'Alacant, va ser diputat autonòmic i va arribar a ser secretari de la Mesa de les Corts Valencianes. Aleshores,
A partir d'ací, els dubtes que es plantegen per al nostre grup són nombrosos. Primera, per què 3 empreses convidades només d'Alacant? Per què torno a insistir en la falta de treball que hi ha en el sector de les empreses dedicades a fer projectes, a fer detecció d'obra, etc. N'hi ha 2 que no es presenten en aquest procés de negociació amb l'Ajuntament, quan la diferència inicial que presenta són de 100 euros, una va al tipus, 59.250. L'altra es queda en 59.100 i la que s'adjudica en 59.000. O sigui que les diferències econòmiques eren mínimes, 250 i 100 euros. Qui hi ha a l'Ajuntament, la tercera pregunta, qui hi ha a l'Ajuntament de Gandia que propicia aquesta magnífica relació amb exalts càrrecs del Partit Popular d'Alacant de vinculació saplanista? La quarta pregunta, jo crec que és més interessant també, és que no hi havia cap empresa a la ciutat o a la comarca que tinga un arquitecte o un enginyer de camins o un enginyer industrial, que al cap i al fi és el que tenen les empreses que es presenten i en concret la que s'adjudica, que puga fer aquesta feina. És que les empreses que poden fer aquest treball només estan ubicades a la ciutat d'Alacant i estan vinculades a dirigents del Partit Popular. Bé, hem demanat per escrit la convocatòria d'una comissió d'urbanisme perquè se'ns doni explicació. Del primer dels contractes ja vam donar una explicació i ens vam quedar no esperant-la, perquè al cap i al fi se'ls va dir que al cap i al fi estaven dins de la legalitat i l'Ajuntament feia el que li dona la gana. Però clar, el segon ja repeteix el mateix procediment, però és que el tercer, en fi, jo crec que s'ha pujat un grau en la forma un tant especial i particular d'adjudicar-se i sí que demana una explicació per què s'han convidat aquestes empreses i no cap empresa de la ciutat o de la comarca que puguem fer perfectíssimament aquest tipus